El rival de la jornada 4 d'Eurocup és el Lumana Reyer de Venècia. L'equip italià porta 0-3 en Eurocup, tot i que ha plantat cara en tots els partits que ha disputat. Per part de la penya, recuperen Andrew Andrews, que ja va jugar minuts contra el Morabanc Andorra. En Eurocup, l'última jornada i després de pròrroga, la penya es va imposar als Wolves, tot i que MACB, un gerro d'aigua freda, contra el mateix Morabanc Andorra, ha trencat la bona dinàmica. El rival als punts forts són un 41% en triples, que busquen l'extrapàs i mouen molt bé la pilota, tot l'equip són molt intel·ligents, els seus alers són potents i a més defensen molt bé la línia de passada i de tiradors i que mai perden la cara del partit. És un equip amb personalitat i amb jugadors que sempre busquen donar el màxim d'ells mateixos. Per contra, els punts dèbils són el pitjor equip en rebot i tenen molt poca intimidació, falten centímetres i experiència en el joc interior, acumulen 15 pèrdues per partit i la seva defensa al costat dèbil és nul·la. A més, no aguanten el pick and roll i acostumen a ser superats pel base i el pivot rival. Les claus de la penya hauria de ser evitar penetracions, ells sempre arriben fins baix i tenen exteriors molt forts físicament, evitar que Sims entri en dinàmica, és el seu 4, té molta personalitat, molt bona mà i una gran presència física, aprofitar per tallar al fons de pista jugadors com Crack, Busquets o Thomas ho haurien d'aprofitar perquè no defensen mai aquella zona, jugar molt bé el 2x2 i aprofitar la presència de Tomic i tancar el rebot defensiu. Primer, per sortir en contraatac, segona, per controlar el ritme del joc i tercera, per evitar segones i terceres oportunitats. Tiradors com Spitzu i Tucker poden fer molt de mal si els hi dona marge. La penya ha de recuperar sensacions i ha d'anar a Venècia a per totes. Ha de saber jugar amb l'experiència de jugadors com Thomas, com Andrews, com Onuaku i com Tomic per treure la tercera victòria d'Eurocup i tornar la calma a l'afició verd i negra.